So, això són gossos sediciosos. Sí. Sí, sí, estan adoctrinats. Adoctrinats. És el pelat, també. Sí, no, és el cabell. Ja? És com l'empelat. Ah, ja està funcionant. Bona tarda! Bona tarda! Bona tarda! Avui és 29 de desembre de 2019. Avui és l'aniversari del molt honorable president de la Generalitat, Carles Puigdemont. 57 anyets i des de l'exili. Felicitats. Felicitats, president. Felicitats, president. Moltes felicitats. President. President. Ara no toca a nosaltres. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Molta felicitats. President. President. Molta felicitat a la que t'has fet gran. Pareix any sembla i que vas néixer. I ara ja tens 57 anys. Molt bé. Seguim reclamant, president, la teva llibertat, o sigui, que puguis tornar aquí a Catalunya, no, no només al nord de Catalunya, sinó aquí, al país de Catalunya, la República Catalana. Seguim reclamant la llibertat dels presos polítics, seguim reclamant la llibertat dels nois del Sasso, injustament també segrestats, i seguim reclamant també la llibertat dels dos CDRs segrestats també allà a Madrid. Esperem que aquesta setmana ja l'Audiència Nacional recapaciti ja encara una miqueta més i els deixi lliures. Això sí, haurem de soltar la mosca una altra vegada. Però bueno, ja sabeu que els catalans tenim pasta per això i per molt més. Salut i pessetes i el que més són punyetes. Ens deixaran sense sal. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. És com a vampiros. Companys, i fins demà. Bueno, ara per Twitter. Sembla bé o no? Sí, sí. Ah, vale. No, no, si no, també, eh? Els diré aviat per les carreteres catalanes. Els té collonits. Ja, ja, però és que Catalunya no és només Catalunya. Clar, Perpinyà és Catalunya. O no, Ramon? Sí, sí. Ah.
I hauríem de muntar autocars i cap a la conferència. Ho aconsell. Jo l'he dit, ho dic. Bueno, el meu segon cognom és Perpinyà, o sigui, tècnicament és el meu poble. Sí, tira, fot-li pou. Bona tarda! Bona tarda! Bona tarda! Bona tarda! Ah, sembla que estigueu dormits. Avui és 29 de desembre de 2019. Avui el nostre molt honorable president de la Generalitat, Carles Puigdemont, fa 57 anys. Moltes felicitats, president. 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 No, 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 perdó. S'ha de dir... Per molts anys, president. Molta felicitat per molts anys. President, esperem aquí, en terres catalanes, ja sigui Catalunya del Nord. Esperem que puguis venir algun dia aquí, a la República Catalana, sense que et detinguin aquella colla de virots. Seguim reclamant la teva llibertat. Seguim reclamant la llibertat dels altres companys presos polítics. Seguim reclamant la llibertat dels nois del Sasso, que porten gairebé 1.140 dies injustament empresonats, i dels dos segrestats que queden allà, a Madrid. Espero que aquesta setmana l'Audiència Nacional ja acabi de decidir-se i els tregui previo pago de l'aguinaldo. Es veu que van curs de pasta aquesta gent, però clar, saben que aquí a Catalunya tenim pasta i ens van estirant la pela, més del que ens la foten. La mamella. Això, estan estirant la mamella. Però bueno, els volem tenir a casa i voleu que tornem. Salut, república i llibertat. Què passa? Què te passa a tu? Avui tinc un pinyanyo. A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó, de presos mai n'hi manquen, petita, bonica, però n'hi porta el baró, l'Ireta, l'Iró. Sentim 50 presos, canten una cançó, la nit penjeu-me a mi i tot l'inè.
cada cap de forca posee un ram de flors, perquè la gent quan passi petita bonica sentir la bona olor lireta liró. Bona tarda, companys, i fins demà. Avui sí que se sentia bé, eh? Sí. L'altre dia... Sí. Ara ha sigut que l'ha sentit la casa. Teniu les mans avui, heu portat les mans. Mà dreta, mà esquerra, tu no les portes. I jo està a tope, no? Ah, sí que està, hòstia. Tiene força, eh? Avui sí que l'ha sentit la Carmen. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Manolo! Sí. ¿Sabes qué pasa? Que al haber poca gente... 400. Uau, tío, 400 basta, això. Hola. Venga. Venga. Una matina, mi sons bellato, oh, bella chao, bella chao, bella chao, chao, chao. Una matina, mi sons bellato, e ho trovato un invasor. Oh, partigiano, portami via, oh, bella chao, bella chao, bella chao, chao, chao. Oh, partigiano, portami via. Me siento de morir, ese yo muero, la partillano, oh, vela chao, vela chao, vela chao, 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 ese yo muero, la partillano, tú me debes pelir, me se pelire, la submontaña, oh, vela chao, vela chao, vela chao, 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 me se pelire, la submontaña. Sota l'ombra d'un bel flor, el gentí de Tarserano, oh, bella chao, bella chao, bella chao, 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 el gentí que Tarserano, mi dirano que bel flor. Del partigiano, oh, bella chao, bella chao, bella chao, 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 e questo il fiore de partigiano, morte per la libertà. Sí, sí, tiene tomas anchos, sino que ya se come los vasos de plástico. O sea, para todo el mundo, los plásticos. Que no es normal. No es això, companys, no és això. No era això, companys, no era això. Espera dels que no ens aturarem.
vols fer el meu avi? Sí. Bueno, va. Vamos por ahí, ¿eh? Sí. Va. Thank you.
temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podem alliberar. La bici ja no diu res, mal ben que se l'han portat. I qui sap aquí que aquí n'inglet i jo a sota el portal. I mentre passen els nous bailets, estiro el cot per cantar. El darrer que em dansiset, el darrer que em va ensenyar. Si estirem, tots ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podré aneu-vos-en en pau. Molt bé. Molt bé. Adiós. Hola.